新生児を植え付けた星のエネルギーを吸収してなる下級戦士の限界をはるかに超える超パワーを見つけた。Al unir-te amb els meus nois, és la millor manera de viure la vida. Tu deixes que ens envolen ara mateix. Em nego totalment. ご飯を無理やり仲間に引き込もうだが、ご飯を盾に不意打ちを食らい、ご飯の尻尾に目をつけたターレスは、ベジータと同じよう無理やりご飯を大ざる化させ、邪魔者である悟空とピッコロ。El fill de l'Irin el pare, això és un superguerrer del món. Talla-li la cua, Goku! No em vinguis a molestar, tu, ara! És molt bé. No penses que em pots guanyar i jo he menjat fruit de l'arbre de la saba sagrada. Això no està fins que no acaba el combat! 新生児の身によって力を増したターレス。果たして悟空たちに勝機はあるのか。Em sembla que he guanyat! No tens més força per lluitar, ja? I jo tinc més ganes de distreure's. Energia! Demana'm perdó, només llavors et perdó. Ho he promès, Son Gohan! No! No puc perdre! Jo amic Son Goku! Doncs així, moriràs!サイヤ人の限界を超えたターレスの猛攻に追い悟空は新生児から元気を集めて作り出した。そして地球に根を下ろしたし、やがて